El 15, 16 i 17 de febrer al recinte firal presentarem la Fira de l'Energia i la Construcció Sostenibles. És una fira encaminada tant al sector professional com a la ciutadania en general, en què trobarem dues parts. Trobarem la part d'expositors d'energies renovables, és a dir, trobarem expositors de fotovoltaica, d'aerotèrmia, de geotèrmia, fins i tot una cooperativa eòlica, i d'altra banda trobarem els expositors i les xerrades i activitats sobre bioconstrucció. Una nova manera de construir, amb nous materials, artesans i artesanes que ens faran demostracions in situ, una trobada de dones constructores per veure quin és el paper de la dona en el món de la construcció i quin pot ser. Aleshores, tenim aquesta doble vessant per conèixer totes les possibilitats que tenim de rehabilitació d'edificis, de construcció de nous edificis, de manera sostenible. És un eix que toquem en tots els àmbits de la ciutat. És imprescindible que ens hi posem des de tots els àmbits i, per tant, des de Vic Fires també ho trobem imprescindible. Per tant, doncs, us esperem a la Fira de l'Energia i la Construcció Sostenibles al recinte firal de Vic el 15, el 16 i el 17 de febrer.